va millorar no sols el que és el traçat, també parlem d'una via ciclopeatonal, parlem també de pantalles acústiques que milloraran també el soroll, parlem també de, fer-vos una idea que per si passen, estem comentant entre 20 i 21.000 vehicles diaris, o sigui, una autèntica barbaritat, dels quals quasi el 20% són vehicles pesats. Entonces, és una obra totalment necessària. És una obra completíssima, però en el centre de la mateixa, de la motivació, principalment tenim el tema de la seguretat vial, com està en el centre de totes les obres que fem, a diferència de que així precisament és un punt d'alta sinistralitat de fa molts anys.